Ha sigut boníssima, Vaya tio. grup de subnormals, xaval, és increïble. T'has ficat nerviós? Vaya fill de la gran puta. Oh, listo chicos. Es pot saber per què t'ha... Vale. Aquí Oh, está, aquí está. listo, Aquí chicos. está, boom, listo, listo. That's the worst. I know. I'm work data. All I want for Christmas is you. Pa pam pa pam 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 pam. All I want. Pip, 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 pip. Doraemon, el gato cósmico. Pip, pip, Pere, pip. Shin-chan, el gato cósmico. La esquinilla de la dreta de la caja. Está allí. Posiblement per darrere. Sí, possiblement per davant també. Joder. Uau. Boom. Silenci. Ok. Vinga. Víctor! Té Wow. reflejos més lentos que té el pavo aquell, no? No comments. Well played. GG. Això és un comentari. Ja sé que no has de fer comentaris. Estàs mentint als telespectadors. Ten raó. Telespectadors. Hombre, Chemi, ¿qué pasa? Bienvenido directo, Chemi. Estamos hablando en catalán, Hombre, así que no te Chemi, vas a ¿qué enterar tal? de una puta mierda. Que te jodan. Hola. Tio, se us fot una compte de Twitch per streamejar i insulta la gent que es uneix. Pues como debe ser. Ah, mira que este parguela, que está tonto que se une a este puta mierda stream. Necesito un arma. Un monje. Necesito un monje. Un monje. Necesito un monje. Esta partida. Alitas de pollo gratis para todos los que se suscriban en este periodo de 25 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Si te vas a... Jo he pillat una Beagle perquè tinc ganes de comprar una. Això és un gos. ¿El qué? No, això és un Beagle, gilipolles. Una en curta. Una en curta. M'he imaginat el puto Alex amb minifalda i amb pintalabios. Aquí no. Oh, wow. Gent aquí a la dreta. Jo te cubro la espalda. Ja no. Hacia. Queda un, només queda un. Ven, Pesiro. Mira, t'he fet d'escudo humano, xaval. T'he fet de puto Gràcies, escudo humano. gràcies. Tinc molta por. Ho recordaré tota la meva puta vida. Europa. FM. Què has dit? Desde luego es algo que no ens patrocina, així que millor que no ho tornem a dir mai més. Una B, Què t'ha passat? 2 a B probablement. Han tirat fum a mid. Així que streamer és streamer. AUP Corre, eliminada, 2 a B. 2 a B. 2 a B. No va ningú. No va ningú, eh? 2 a B. Sospechoso. Molt. Tu mierda no nos gusta. Bona. Sol para allà, no? Asómense. Expropiese. Va, que es un 1 para 1, Víctor. Oh, vila. On està? Ai, cotxe. Coche, coche, coche. Coche. 4 vegades ho he dit. Cochecillo azul. Cochecillo azul. Yippee hey, hijo de puta. Ué, una mid. Mid. Sí. Ja no. Ai, la bomba! La tinc a mid, crec. Ai! M'encanta els sonidos que fas, tío. Algú se cole per curta. Què t'ha
passat? Trata con chat, el fill de Què ha puta. passat? 1 pa 1, chavales. 1 pa 1. Banda sonora per al Pesiru. No sé on està la bomba perquè no escolto res. D'aquí. A la llarga. ¡Ta-ta-tan! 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 ¡Tan! ¡Ta-tan! ¡El pesero! ¡El pesero! ¡El pesero! ¡El pesero! Bona ronda, tío. Tindria que haver una habilitat aquí per poder ficar-me la pistola a la boca. Debió desconectarse. Ha sigut boníssima, Vaya tio. grup de subnormals, chaval, és increïble. Buah, T'has ficat nerviós? No, Bomba ja un tonel. pavo més, sí. Hòstia, tio, puto Pesiri, te l'has fet, que cabron. Que bona, tio. A més sóc jo. Si has fallat. Menos mal. Jesús, moltes gràcies. Què has fet, tio? M'has deixat sec. Cabrón. Hola, tio, ves a la11. És una rata. Tira tot el currículum. La UP! Tenia OP, eh? Bomba caiguda llarga. Llarga. No mata de veritat, no? Les meves bromes mai ofenen, m'entens? Ho pots dir en anglès? Ma... Ja està. Pesiru, tio. Pesiru, tío! Es que... En fin, voy a despedir el directe. Bueno, chicos, gracias por estar Sí. aquí. Ha sigut un verdadero plaer. directo! Adeu, directe! I per als que esteu... Per als que esteu mirant això des de YouTube, esteu en directe de tant en Des de quant al YouTube. meu canal de Twitch i també al de Dreamer, els deixaré a la descripció per si mai voleu fotre un vistazo i per si mai ens trobeu en directe. Serà el que veieu als vídeos, però en directe i sense editar, així que tampoc us flipeu, ¿vale? Venga, hasta luego. Venga. Adeu, La... Per què? suscribiros. Per Anem a aquí? fer la musiquilla de la intro, de la outro. Dale me Suscríbete, Dale- dale me gusta, suscríbete. Dale me gusta, suscríbete. Mira otro vídeo y diviértete. Venga, va, a pastar, hasta luego. No, espera, no penses. Vale,